Hola, socis i sòcies. Avui he vingut al Plus perquè he quedat amb l'Antonieta perquè tenia uns dubtes sobre la llet. A veure si ella me'ls pot resoldre. M'acompanyeu? Hola, Antonieta. Hola. Mira, és que tenia un dubte sobre la llet. Estava pensant canviar la llet de l'esmorzar de llet de vaca a llet de soja. Tu què en penses? Home, no és el mateix. Mira, saps què passa? Que totes aquestes begudes són blanques i la gent se pensa que són el mateix. Però la idea és, si tu pots beure llet de vaca o de cabra o d'ovella, és més rica amb calci i per això la recomanem. Si tu no et sentes gaire bé, que llavors vol dir que pots ser una mica intolerant a la lactosa, llavors sí que podries canviar amb algunes llets vegetals. Però hem de veure que hi ha diferències. I quines diferències hi ha? Doncs mira, la llet de vaca és molt rica en calç i això és interessant pels ossos. Llavors, depèn del cereal que agafis la llet o la beguda vegetal, si és de fruits secs o és d'arròs o és de coco, ja no hi ha diferència. Per exemple, la calç no és la mateixa. Però també porten calç. Si algunes ne porten, però perquè els han afegit. Si no, per exemple, l'arròs no porta calç. Si prens beguda vegetal d'arròs, si hi ha calç és perquè n'hi han afegit. Si no, no pot ser. I els deures sempre fets, això et dona un plus per partir-me bé. Vaig a dormir aviat, al matí me'ls d'hora i amb els amics jugo una estona. Hi ha gent que no li escau bé la llet, no? Com has dit abans, que potser som intolerants. Llavors, a part de les begudes vegetals, hi ha alguna altra beguda que puguem prendre? Mira, les persones que són intolerants és perquè no toleren o no poden digerir la lactosa, que és el sucre de la llet. Llavors, ara sí que hi ha llets sense lactosa, que llavors això ja no et passa i pots fer la digestió correctament. Ostres, que bé. I és bo prendre llet per dinar o per sopar? No cal. De fet, si menges un primer plat, un segon plat i unes postres, no cal que la beguda sigui un làctic. És millor beure aigua. I després la llet, posar-te-la per berenar, per esmorzar o amb algun altre de postre, però que la faràs en forma de formatge o de iogurt, però no beure llet en comptes d'aigua. Que abans sí que es feia molt, però perquè la gent necessitava més energia, més calories i menjava més poc, però ara això ja no passa. Doncs moltíssimes gràcies, Antonieta. Nosaltres a la Caseta de l'Arbre seguirem bevent llet de vaca, perquè no som intolerants ni res. Potser algun dia provem les vegetals. La idea és beure normalment la llet de vaca per poder tindre força calç i fer postres o de tant en tant provar les altres. Doncs moltes gràcies. Agafaré una mica de llet i me'n vaig. Molt bé, fins una altra.